Avui s'ha mort el meu pare. Ja ho sé. I no sé, podries consolar-me avui dir s'ha mort de veritat? Sí, la gent quan es mor fa de veritat. S'ha mort. Em sap greu. No passa res. Estàs bé? Estic bé. M'ha cridat la Bel per explicar-me la Ruth s'ha emprenyat moltíssim. Emprenyat? Perquè no l'he explicat quan ha arribat. No l'has explicat? M'he mm, oblidat no te n'has recordat d'explicar-li? No, m'ho oblidat que s'ha mort. Mm, això és pitjor. No, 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 pitjor ha sigut la cara del seu nòvio. Ella m'ha cridat, però ell m'ha mirat amb una cara com de... És un monstre, aquest xaval és un monstre. És més xeix el mòstia de puta? Suposo que haurà acompanyat a la ruta a casa dels pares. De la mare. Jo no hi he anat. La Ruth deu estar emprenyadíssima. Ets una mentida. Què? Que ets un mentider. Per què? Havies dit que no has vist mai aquest nòvio. Ets un mentider? No, jo no he dit això. I tant, que ho has dit? Que no. Va, va, va. Que no ho he dit. Que sí, que dius moltes mentides, sempre et pillo. Que ja no sóc un mentider, hòstia puta. Vas baixar la veu. No, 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 se me'n fot, que em sentin, jo també el sento a ells. Però el pis és d'ella. El pis és meu, el pis és meu, el pis és meu, m'ho diu cada dia, cada dia. Jo també pago, eh, pago. Mentider. ¡Ganó! No. ¡Mantide, mantide, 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 mantide! ¡Puedes pasar la ve hostia puta! ¿Y por qué no has atacas a casa la teba amara? ¿Cómo se si no ha abstenido a ¿Y por qué me acabas de dar también era mantida? ¿Tú has sanado? Es claro. ¿Y qué? ¿Había molta allí? Las tigetas ¿no? aquellas bellas gallinas retrasadas mentales. ¡Coc, coc, coc, coc! Y ahora intenta hacer la retrasada mental, no es fácil, ¿eh? ¡Coc, M'ho puc imaginar, tota l'estúpida branca materna, allà com, com devoradores, gallines devoradores. <laughs> I que deien gaires coses al pare a la gallina. Ara, ara de cop, ara que és mort i enterrat. No, enterrat encara no ho és. Doncs ara que només és mort. Que ja no se'n miren per sobre l'espatlla, no? Aquí, pobret desgraciadet, que mai no va tenir ni un duro. I el pare l'has vist? Sí. Com tenia les mans? Les mans? Has vist el pare? Sí. Com tenia les mans? No li he vist les mans, Jacob.